Doncs bona nit i declarem oberta la sessió del plenari extraordinari del 11 de juny de 2014 amb el següent punt i únic punt de l'ordre del dia. És la moció per a instar al govern de l'Estat per a impulsar un procés legislatiu davant l'abdicació del rei. Bé, l'equip de govern de l'Ajuntament de Pedreguer, a l'empara d'allò que estableix la llei reguladora de les bases de règim local i el decret 2568/1986 d'organització i funcionament i règim jurídic de les entitats locals, presenta al ple de la corporació la següent moció. L'article 57 de la Constitució espanyola estableix taxativament el caràcter hereditari de la corona i així disposa, en el seu apartat primer, que la corona d'Espanya és hereditària en els successors de Sa Majestat Joan Carles I de Borbó, legítim hereu de la dinastia històrica. Com veiem, no és dir res quant a la possibilitat d'abdicació en favor d'aquesta o una altra persona ni quant a la possibilitat de transmissió prèvia a la defunció i consagra l'herència com l'únic mecanisme previst per la Carta Magna, l'origen de la qual únicament pot donar-se mortis causa. La recent notícia feta pública el 2 de juny de 2014 d'abdicació del rei en favor del seu fill suposa situar-se en un supòsit de fet que no té cap regulació i al qual el Parlament ha de donar resposta immediata. L'única solució a la falta de regulació és la democràtica, oferir a la ciutadania la possibilitat de manifestar-se mitjançant referèndum sobre la possibilitat que tots els càrrecs públics i representants de l'Estat espanyol, inclús el cap de l'Estat, siguin designats mitjançant l'elecció de la ciutadania, ja siga de manera directa o a través dels seus representants, tal com estableix l'article 23 de la Constitució espanyola. L'abdicació del rei i el buit legal existent obren la possibilitat de la construcció d'un estat en el qual la ciutadania puga decidir lliurement la seva representació política institucional, una opció que cal regular en el Parlament. I és per això que l'Ajuntament de Pedreguer acorda. L'Ajuntament de Pedreguer insta el Govern de l'Estat a impulsar el procés legislatiu pel que fa a la regulació de la situació creada davant l'abdicació del rei en el sentit d'aprofundir en la democratització de l'Estat espanyol i establir el principi d'elecció directa o a través dels seus representants de tots els càrrecs públics i institucionals, inclòs el cap de l'Estat, per part de la ciutadania, garantint el principi d'igualtat de tots els ciutadans i ciutadanes tant en el sufragi passiu com en l'actiu. Aquest procés ha de comptar amb la màxima participació ciutadana de tots els àmbits polítics, socials i acadèmics per tal d'iniciar un debat públic sobre la democratització de l'Estat. Aquest procés haurà de concloure mitjançant un referèndum perquè de manera lliure i directa la ciutadania puga decidir sobre els canvis en l'ordenament jurídic que aquesta proposta requereix. Bé, i ja donem la paraula al portaveu de l'ASA, senyor Puigcerver. Sí, bona nit. Abans de començar la meva intervenció voldria que constara en acta que el regidor del col·lectiu ASA renuncia als emoluments d'aquest plenari i es destina a algun bé social o públic, com podria ser, per exemple, les excavacions que van a portar-se a terme a la Cova del Comte. Dit això, el col·lectiu ASA, per descomptat que votarà a favor de la moció que esta nit es presenta al plenari. Com negar-nos a que sigui la ciutadania la que determine quin ha de ser el seu futur? Això, precisament, la democràcia directa, forma part de l'ideari del col·lectiu ASA. I votarem a favor perquè estem en total desacord en la forma de decidir el futur dels ciutadans que ara es vol prendre per diverses raons. En primer lloc, si l'article 1.1 del títol preliminar diu que l'Estat ha de ser social i democràtic de dret,
on els seus valors superiors han de ser la llibertat, la justícia, la igualtat i el pluralisme polític. Si l'article 1.2 manifesta que la sobirania, suprema autoritat pública, resideix en el poble, i l'article 9.2 diu que correspon als poders públics promoure les condicions per a que la llibertat i la igualtat siguin reals, per què una persona, una sola, ha de ser inviolable, és a dir, que no pot ser vulnerada, i a més les seves accions no han d'estar someses a cap de responsabilitat, com declaren els articles 56.3 i 64.1 i 64.2. Doncs perquè realment estem vivint en una democràcia, entre cometes, de molt baixa intensitat, on el sentit literal de la paraula democràcia, govern del poble, no s'acomplix i on es demostra que tots els ciutadans de l'Estat no som iguals. En segon lloc, és curiosíssim que els partits que ens han governat en l'últim període democràtic els hagi agarrat el bou. I ho diguem perquè els aproximadament 35 anys d'aquest període no han sigut capaços, per ineptitud o deixadesa, de desenvolupar l'article 57.5, on es parla de que les abdicacions o renúncies de qualsevol dubte de fet o dret que ocorreguen en l'ordre de successió es resoldran en una llei orgànica. És palesa la incompetència d'estos partits per previndre un futur i ara, a bote pronto i amb la rapidesa de Mercuri, missatger dels déus, dels quals pareix que emanen els privilegis del monarca, tramiten l'article de forma exprés, sense el beneplàcit del poble, per seguir fent prevaldre la desigualtat entre els ciutadans de l'estat espanyol i afavorir a una minúscula minoria interessada en el bé particular. I per últim, hem de ser conscients que a la majoria dels ciutadans i ciutadanes, uns 13 milions des que s'ha implantat l'actual Constitució, més tots aquells que tenien menys de 21 anys durant el referèndum d'aprovació, entre els quals ens podem incloure, pense que tots els que estem a aquesta taula, se'ns va usurpar o se'ns ha usurpat el dret de fer sentir la nostra voluntat respecte al tipus de sistema democràtic que volem, negant-nos com a ciutadans lliures i iguals que som a que s'aplique l'article 92 que diu: «Las decisiones políticas de especial trascendencia podrán ser sometidas a referéndum consultivo». Vistes les manifestes contradiccions entre la teoria i la praxis a l'hora d'interpretar i desenvolupar la Carta Magna, vista la pretensió per part d'alguns poders polítics d'imposar-nos un sistema sobre el que no hem pogut opinar i, a més, com que som ciutadans i ciutadanes convençuts de la necessitat de que la ciutadania participe activament en la res pública, votarem a favor de la moció. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Puigcerver. Senyor Ferrús. Sí. Bona nit. En primer lloc, per justificar o raonar la urgència de la moció i este ple extraordinari, raonar que és més que res donada per la pressa que els seus jefes s'han donat per portar endavant tot el procés. Pensem que volen coronar Felip el 19 de juny, aniversari, per cert, de la crema de Xàtiva per part del Felip anterior. Té cosa l'assumpte. Si esperem el ple ordinari, per tant, aquesta moció arriba tard. Però si els preocupa el que ens pot costar aquest exercici de democràcia, no patisquen, perquè els anime a renunciar, com farem nosaltres també als 65 euros d'assistència, i donar-los a qui semblen convenient, com la Cova del Comte, per exemple. Però la veritat és que no crec que diguen res al respecte aquells que accepten sense immutar-se que el dia 19 es convoquen Senat i Congrés per coronar l'hereu del franquisme o que avui mateix celebren acords un ple a porta tancada per decidir una cosa dubtosament constitucional com és l'expulsió d'una diputada elegida pel poble, Mònica Oltra. Compromís votarà a favor d'aquesta moció perquè l'abdicació del Borbó no tan sols posa en evidència l'escassa actitud democràtica
dels dos partits que han votat a favor este matí, sinó que deixa ben clar quines són les prioritats socials d'aquesta gent que ens governa. Cal recordar que Joan Baldoví, diputat de Compromís al Congrés, ha sigut el primer diputat de la cambra en demanar avui mateix, a través d'una proposició no de llei, que tots els càrrecs públics i representatius de l'Estat espanyol, inclosa la prefectura de l'Estat, siguin designats mitjançant elecció dels ciutadans i ciutadanes. La mateixa proposta que portem avui a la sala de plens de Pedreguer, per tal de fer palesa la voluntat dels veïns i veïnes de la nostra vila a decidir lliurement en referèndum la forma d'estat en la qual vivim. Com ha dit Baldoví en un extracte de la intervenció d'avui, el debat no és ara si monarquia o república, el debat és ara de democràcia, que es permet al poble parlar en referèndum. Però quan no es deixa la gent que decidisca i se censuren inclús portades de setmanaris que porten 37 anys dient el que volen, és que alguna cosa fa olor de podrit al regne d'Espanya. Pensem que ara és el moment, tot i la cerimònia de la confusió que han orquestrat, organitzada i preparada pels poders establerts d'un estat que busquen perpetuar-se en el poder. Una abdicació que coincideix en el moment en el qual la societat començava a prendre consciència dels resultats d'unes eleccions que deixen el bipartidisme en una situació greu. Una abdicació que coincideix amb la demanda de part dels ciutadans de l'Estat de poder decidir sobre el seu futur com a poble. Una altra raó per la qual el meu grup votarà a favor de la moció és perquè un dels objectius del bloc, com marca en els seus estatuts, és la participació en una Europa dels pobles unida, federal, democràtica i plural. Per això, entre altres coses, estem d'acord amb la moció, però a més, els nostres estatuts també estableixen com a primer objectiu l'assoliment de la plena sobirania nacional del poble valencià i la seva plasmació legal mitjançant una Constitució valenciana que contempla la possibilitat d'una associació política amb els països amb els quals compartim una mateixa llengua, cultura i història. Per això pensem que aquesta possibilitat de poder decidir en referèndum la forma de l'Estat podria ser un primer pas per arribar a l'assoliment de la plena sobirania nacional del poble valencià, com, afegint a eixa hipotètica i necessària reforma de la Constitució una sèrie d'esmenes. Eixa reforma de la Constitució inclourà necessàriament, a banda del canvi de model d'Estat actual, la reforma de l'article 2, fent menció expressa al dret de les federacions a assolir la plena sobirania nacional, mitjançant l'exercici del dret a l'autodeterminació. La supressió de l'apartat 1 de l'article 145, que diu que en cap cas s'admetrà la Federació de Comunitats Autònomes, i del punt de l'article 8 que fa referència a la funció de les Forces Armades de defender su integritat territorial i l'ordenament constitucional. Això seria per començar a treballar en la reforma de la Constitució. I si parlem de legitimitat, que és el que s'ompli la boca el nostre president de govern espanyol, que diu que estan al 90%, que per això l'han presentat ara l'assumpte este, no és la realitat. Segons les darreres eleccions, aproximadament un 40% són els que compten els dos grans partits. No pot ser que es pense que es té patente de corso durant 4 anys perquè s'ha guanyat unes eleccions. No respecten els ciutadans. Una recent enquesta parla d'un 62% de persones que podrien ser consultades per la forma de govern. El desdeny del president, que diu el que vulga la república que intente canviar la Constitució, el tancament de files del PSOE amb la monarquia, l'obstinació en legitimar el príncep amb una majoria parlamentària del 90% que per irreal es distancia més de l'opinió ciutadana, generen desconfiança. S'imposa la sospita que els dos grans partits sempre es posaran d'acord per posar barreres al creixement d'altres competidors, per defensar el model d'estat, monarquia enfront de república, l'organització territorial nacional enfront plurinacional, perquè el poder executiu prevalga sobre els altres poders, per banalitzar la qüestió de la corrupció. L'agenda reformista hauria de començar per obrir el joc, és a dir, l'espai i els mecanismes de representació sense por a passar del bipartidisme imperfecte al pluripartidisme real, per garantir la separació de poders, per assumir el caràcter plurinacional d'Espanya, per redistribuir el poder de manera més eficient, resolent el desajust d'un sistema molt descentralitzat en la despesa i molt poc en la decisió política, per desenvolupar la cultura de la funció pública i la defensa d'un estat de benestar en risc, per trencar la promiscuitat entre política i diners. No n'hi ha corrupte sense corruptor. En suma, per tornar a la política, escudar-se en el fatalisme econòmic, no hi ha alternativa, i evitar el debat i la negociació convertint en jurídics problemes que són polítics, deslegitima els governants i lesiona la justícia. Tota reforma de veritat afecta el repartiment del poder. Els que el tenen es resisteixen a perdre'l. Tot seguirà igual. Senyor Ferrús, has votat... Vaig acabant, me falta una frase. Tot seguirà igual, ha dit la reina Sofia, que pot ser capte millor que altres les inèrcies del sistema. Només que si tot segueix igual, acabarà fatal. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferrús. Senyor Fornés. Bona nit. L'agrupació del PSPB de Pedreguer també recolzarà aquesta moció i hi ha
fa temps, sobre el 1400, ja Maquiavelo ja parlava que el polític, els bons polítics, tenen que saber el que ha passat per a poder viure el present, per a poder previndre el futur. Això vol dir que aquestes eleccions europees a tots ja ens ha explicat què és el que vol la gent i els poders polítics pareix que continuen sense escoltar a la gent, no representen i no participen en el poble. I això és hora ja que s'acabi, que es comença la participació i la representació. Jo faré un xicotet resum del que ha passat i per què anem a donar el recolzament a aquesta moció. Al novembre de l'any 75, mort Franco, va ser proclamat rei Juan Carlos I, però no oblidem de quina manera, imposat pel dictador i jurat els principis fonamentals del movimiento nacional. Molts, ara, diuen que Juan Carlos I va portar la democràcia a este país. Nosaltres diguem no, que no va ser així, que simplement va ser un actor més i a qui agraïm que, a pesar del seu estatus, recolzara una transició cap a la democràcia. No oblidem que la democràcia en aquest país és fruit de la lluita de milers de persones, d'esquerres i de dretes, anònimes i no tan anònimes. Sempre s'ha parlat d'una transició pacífica, però en la que les esquerres varen d'haver de decidir molt, entre altres coses, acceptaren aquest rei imposat en ares de la convivència i la pau. I diguem imposat perquè ningú el va votar. I ara molts pensaran, sí que el van votar quan votàrem la Constitució. Disculpeu que discrepe i deixeu-me explicar. L'any 78 es va celebrar el referèndum per a la ratificació de la Constitució, aprovada per les Corts, amb el 88 en 54% de vots a favor i una participació del 67 en 11% d'electors. La pregunta va ser, aprova el projecte de Constitució? I clar, què anava a dir la gent després de 40 anys de dictadura sense llibertat i amb els seus líders polítics, alguns d'ells tornaven de l'exili, participant en la redacció de la nova Carta Magna? Doncs que sí, que volien llibertats, que volien democràcia, però no ens preguntaren si volíem rei. A més, la monarquia, deixem les coses clares, per se és vitalícia i hereditària. Per tant, és profundament antidemocràtica, si entenem la democràcia com la forma de govern on el poder és exercit pel poble, directe o indirectament, mitjançant mecanismes legítims de participació en la presa de decisions, i on tots els ciutadans i ciutadanes som lliures i iguals davant la llei. I això, senyores i senyors, no es compleix i es recorda alguns articles de l'actual Constitució que enterbolixen la nostra democràcia. Article 56, apartat 3. La persona del rei és inviolable i no està subjecta a responsabilitat. Com una persona en un estat democràtic pot ser inviolable? Aquest article s'oposa frontalment a l'article 14. Els espanyols són iguals davant la llei sense que puga prevaler discriminació alguna per raó de naixement, raça, sexe, opinió o qualsevol altra condició o circumstància personal o social. Crec que no hi ha dubte de la contradicció davant la que es trobem. L'article 57.1, la corona d'Espanya és hereditària en els successors de su majestat don Juan Carlos I de Borbón, legítim hereu de la dinastia històrica. La successió en el tron seguirà l'ordre regular de primogenitura i representació, sent preferida sempre la línia anterior a les posteriors, en la mateixa línia, el grau més pròxim al més remot, en el mateix grau, l'home a la dona, i en mateix sexe, la persona de més edat a la de menys. Tornem de nou a referir-nos a l'article 14 de la Constitució. Bé, està clar ja que un rei no és igual a qualsevol altre ciutadà i que en un estat democràtic hem de ser els ciutadans i ciutadanes qui decidim quin govern volem, però també quina forma d'estat volem. Han passat ja quasi 40 anys des de la proclamació de Juan Carlos I i queda clar que va ser imposat pel règim feixista franquista anterior. Creguem que ja és hora d'un canvi, que les noves generacions prenguen la paraula i decideixen quina és la forma d'estat en la que hem de viure, que no ens tornen a imposar altre rei amb privilegis que la resta no tenim, i que si ha de ser així, que siga perquè nosaltres ho hem decidit, que prevalga el nostre dret a escollir
als nostres representants per damunt de conceptes i idees arcaiques. Nosaltres, des del PSPB, des de l'agrupació local, volem democràcia i per això volem que sigui la gent la que decideixi sobre qüestions tan importants com la prefectura de l'Estat. Deixem exercir a la gent el seu dret democràtic. Hi ha que canviar la Constitució, canviem aquells articles que limiten i sesguen la nostra democràcia, seny, honradesa, educació i cultura, avancem per la llibertat, el dret a decidir i per la convivència. Això és tot, gràcies. I també des del grup municipal del PSPB, ja que és portaveu, els emoluments d'aquesta sessió del plenari es dedicarem a alguna cosa social o com bé està portant el Sergi el tema de la Cova del Comte, doncs la Cova del Comte. Això és tot. Moltes gràcies. Senyor Ferrer. Sí, bona nit a tots. El grup popular, com ja heu previst ja o algú ja ha apuntat, no recolzarà la moció i en primer lloc manifestarem el que pensem que aquest ple extraordinari hauria d'haver sigut per qüestions urgents o inaplaçables. Però, entenem que aquesta moció l'haurem volgut a vostès presentar perfectament a final de mes perquè el resultat, en tots els sentits, hauria sigut el mateix. Però bé, com tal de lluir davant dels seus votants, vostès fan el que fa falta, munten un ple extraordinari, encara que, conforme he dit abans, no servisca per a res. Nosaltres no renunciarem als honoraris del ple, com bé ha fet l'equip de govern, perquè aquest ple no tindria que haver-se convocat. Per tant, no som nosaltres que tenim que donar explicacions de la celebració del ple, sinó vostès donar explicacions el per què el celebren. Dit això, també volem manifestar que hauríem de preguntar-nos si algú de l'equip de govern s'ha tomat la molèstia en informar-se del que estan demanant, perquè vostès o aquells a qui li ha passat la moció, no sé si un ciutadà o algun partit polític, haurien saber que el que estan qüestionant així és la Constitució. En aquesta excusa que vostès plantegen de l'associació, qüestionen la Constitució. I sí, tenen vostès tot el dret de sol·licitar un referèndum, també tenen un dret de qüestionar la monarquia parlamentària com a sistema polític, però deuen de saber que això té un camí clar i marcat. Si el que a vostès no els agrada és la monarquia parlamentària, ni tampoc els agrada que sigui hereditària, ni tampoc els agrada el dret d'associació, el que hem de fer és canviar el sistema. I si vostès lligen detenidament la Carta Magna, està clara. I el dret d'associació està perfectament reglat en l'actual Constitució. Això que vostès van jurar en el moment que van prendre o prometre, en el moment que vostès van prendre càrrec. No existeix, doncs, ningú buit legal tal i com de forma interessada es manifesta en la moció. Per tant, aquest buit legal inexistent que fonamenta teòricament la seva moció decau per si mateixa. La Constitució estableix en el seu article 57.5 que les abdicacions i renúncies que donen peu a qualsevol duda de fet o dret que ocorrisca en l'ordre de l'associació a la corona es resoldran per una llei orgànica. Això vol dir que la corona queda sotmesa al principi democràtic, és a dir, les Corts que exercen la sobirania popular per mandat dels ciutadans resoldran mitjançant llei orgànica. Això, perquè ho entenguin, i salvant les diferències, evidentment, és el mateix que van fer vostès en les últimes eleccions locals, que fent ús de les seves atribucions com a regidors i en compliment d'una llei electoral van elegir el que havia de ser l'alcalde del municipi. D'aquesta forma i manera, com a representants dels ciutadans, van exercir la potestat de designar l'alcalde. I que jo sàpia no van celebrar ninguna consulta per a veure quin havia de ser l'alcalde, ni que la ciutadania l'elegira. Per tant, d'aquesta mateixa forma i manera, l'abdicació està sotmesa, com deia abans, a l'autorització de les Corts, mitjançant una llei especial i que aquesta llei garanteix al poble el que es requerisca una majoria absoluta del Congrés de Diputats, 176 vots per a aprovar la llei orgànica que efectivament dona peu a l'associació. Vostès en van necessitar 7 per a elegir l'alcalde. Aquesta llei orgànica, que com a primer pas per a l'associació s'ha aprovat avui en el Congrés, en el 85,5
dels membres del Congrés i amb 299 vots. I tot allò en compliment d'un mandat constitucional. No s'ha inventat ningú res així. La Constitució, la llei i les Corts Generals, en definitiva, el nostre sistema constitucional, els agradi o no, garanteixen la normalitat successòria de la jefatura de l'Estat. Cosa distinta i diferent és el que vostès proposen, que per cert no aclareixen si anem a fer referèndums cada any, cada 2 anys o cada 3 anys, per si canvia la intencionalitat de la ciutadania. Això sols es farà en funció dels seus interessos. I per cert, hi ha repúbliques que no tenen res de democràtiques. Deurien tindre clar a extra altures, o per almenys facin un esforç en interioritzar-ho vostès mateixa, que el poble és sobirà. I això està clar. I que la sobirania resideix en el poble. I això tampoc és discutible. I que tampoc és discutible que no són súbdits de ningú. En el fons, el que vostès qüestionen és la Constitució, i és legítim que la qüestionen. Però bé, aquesta, com he dit abans, contempla els 2 articles. El 57.1, que diu que la corona és hereditària, i si no us agrada, tindrem que canviar-la, i el 57.5, que regula l'abdicació. Per tant, no ens quadra aquest buit legal que vostès volen fer veure a la ciutadania. No existeix. Hi ha una màxima en dret que diu que el que pot lo més, pot lo menys, i el que pot heretar, evidentment, també pot succeir en tota normalitat. Si el problema el tenen vostès en la Constitució, deuen de proposar el canvi de la Constitució. Deuen de jugar amb les regles del joc. I per a modificar la Constitució, i acaba, senyora Martí, s'exigeixen uns requisits que deuen de complir-se. O, en cas contrari, també existeix la possibilitat de pegar un cop d'estat. Però no, pensem que deuen d'anar per la via legal. Guanyen les eleccions generals amb majoria suficient i canviaran la Constitució. Proposen els canvis constitucionals que consideren oportuns. Aquesta és la via constitucional. La democràcia, senyors de l'equip de govern, es guanya en les urnes i no en les manifestacions que es promoguen. Que, per cert, en Pedreguer no van ser més de 30 persones i troben que de llarg les que es manifestaren en contra de la monarquia, perquè avui els ciutadans no tenen el problema de monarquia o república. Els ciutadans avui estan en altres problemes que els afecten més directament. Senyor Ferrer, la situació econòmica... ha cedit 1 minut i mig. Acaba, senyora Martí. I sobretot, omplir la nevera. Això és el que preocupa als ciutadans avui en dia. Però, clar, vostès no estan en aquesta òrbita. I acabaré ja, senyora Martí, dient que hi havia un filòsof contemporani que deia que els problemes seculars d'Espanya no responen únicament a l'absentisme o a la soberbia de les classes conservadores, sinó també a la curiosa miopia dels eterns progressistes que fan confundir la nació en unes concentracions d'entusiastes. Gràcies, senyora Martí. Gràcies, senyor Ferrer. Senyor Puigcervera. Sí, és curiós el filòsof que no ens ha dit qui és l'autor, però em sona a mi el Mora o algun d'estos, estos de... m'entén, no? De TV13 i tot això, és per la referència, no ens ha dit quin autor és ni res, però bueno, no va per ell la cosa. A mi em fa gràcia que vostè parla de que ciutadans avui en dia no es qüestionen si monarquia o república i que estan preocupats per altres problemes més reals i que nosaltres estem fora d'òrbita. Igual la nostra òrbita és algo més excèntrica que la seva i passem de tant en quant per alguns problemes que no ens agrada que treguem. Però bueno. Però la base del que vostè ha dit és bàsicament el que ha dit també un company ideològic, si em permet, o companya ideològica seua, que és la líder d'UPyD, perquè al final tots s'arrimen. I més o menys ha dit el mateix que vostè. Vostès estan qüestionant-se la Constitució. I jo crec, sincerament, que vostès són o constitucionalistes hipòcrites o, si m'apuren molt, constitucionalistes perversos. Doncs prenen decisions express, rapidíssimament, per salvaguardar els drets d'uns pocs, la monarquia, l'oligarquia econòmica, que es van ajuntar en un cap de setmana i van canviar la Constitució sense parlar amb el poble, i rebutgen els drets universals de la ciutadania. I parlo d'això perquè vostès no es donen compte que estan incomplint-se a l'article 31,
que parla d'un sistema tributari just inspirat en el principi d'igualtat i progressivitat. No parlen de que està incomplint-se l'article 35, dret al treball, ni l'article 39, protecció social, econòmica i jurídica de tots els ciutadans per igual, ni el 40, política orientada al pleno empleo i a una distribució més equitativa de la renta, quan estem observant que anualment n'hi ha diferències entre els més pobres i els més rics. Ni l'article 43, dret a la salut, ni el 44, promoció de la ciència i la investigació, que se l'han carregat, ni el 45, protecció del medi ambient, que tots són mesures que prenen per a carregar-se el medi ambient, ni el 47, dret a una vivenda digna, no només té que veure tots els dies les notícies, ni el 50, garantia d'una suficiència econòmica durant la tercera edat. Estan llevant les d'aixones. No creuen que n'hi ha suficients motius per donar suport a aquesta Constitució i demanar el canvi per altra on prevaleixen els drets de tots i no els privilegis d'uns pocs? Almenys nosaltres estem per aquesta feina. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Puigcerver. Sí, matisar dues coses que ha dit en la seva exposició, que sembla que no ha escoltat el que he dit, és començar dient i raonant sobre la urgència i el ple extraordinari, i sobre la legitimitat de canviar la Constitució, si volem canviar la Constitució. De fet, també he citat el que diu el seu president de partit, el senyor Rajoy, que diu que el que vulga la República que intente canviar la Constitució. De fet, estem convençuts que s'ha aprofitat la conjuntura d'aquest 80% per abdicar i tot el rotllo este. De totes maneres, si per a resumir, simplement mantenim, com s'ha dit així, que la monarquia és un anacronisme i una prova evident de desigualtat. Ara estan parlant d'aforar el rei, també, més desigualtat encara. S'ha de sepultar, es veu, corines i elefants i coses d'estes. Puc abdicar jo el meu ofici a la meva filla? Trobo que no. És decent que una xiqueta de 8 anys, només per ser la filla de qui és, cobre 12 vegades el salari mínim? Es veu que sí, la Constitució és bona, la Constitució és bonita. Vull aprofitar també per felicitar per la seva coherència a l'agrupament socialista de Pedreguer, coherència que no és la del PSOE de Madrid, sí és la coherència del PP. Estan a favor de la desigualtat, evidentment. No debades encara no han condemnat el règim assassí d'aquell que va nomenar el rei, el senyor Franco. Per acabar, una reflexió, com ha comentat el portaveu Dyson en la seva primera intervenció, la majoria del consistori, trobo que tots, no hem votat aquesta Constitució ni aquest rei. Només els que tenen més de 56 anys van votar en aquella ocasió. Avui som el 64% la gent que no ens han deixat opinar sobre el tema aquest. I si ens deixen expressar-nos, passa alguna cosa? Són 22 milions de persones. Respecte a la importància o no dels temes a tractar, hi ha 1.000 exemples de coses a debat amb una importància molt relativa, com la petició que va fer el PP per tal que el Senat debatirà la protecció de l'anomenada Festa de los Toros, o el debat en Corts per la utilització del terme Països Catalans. Ui, quin tema més important. Tot molt important i que ens costava un pastor també. A més, ens permetrà que decidim com a equip de govern quins temes es tracten i quins no, sobretot si no deixem de banda els problemes del dia a dia i el bon funcionament d'aquest Ajuntament. Altra cosa seria que fèrem com feien vostès, que n'hi havia deute per les orelles, proveïdors sense cobrar, l'atur pujant sense parar, i vostès gastant-se els diners, per exemple, en fer estudis d'heràldica. Bé. Ens acusen de fer política pequeña, diu Rajoy, política menuda. Política menuda és recórrer al Tribunal Constitucional un estatut plebiscitat pel poble català, només amb la intenció de guanyar vots al PSOE. Política menuda és afirmar que Endesa serà alemanya abans que catalana. Política menuda és obstruir la renovació de magistrats amb el mandat constitucional caducat per fer que la sentència sobre l'Estatut fos política i negativa. Política menuda és votar contra el Reial Decret que impedia la intervenció d'Espanya al març de 2010. Això sí que és fer política menuda. Política de la qual ara es deriva el que se'n deriva. Ja sé que no és tot culpa seua, ni de Rajoy ni del PP, però no es pot reclamar a ningú amb autoritat moral que es faci política amb mayúscules quan el que està passant és fruit de tanta política menuda. Sí, senyor, de molta més gent, efectivament, però sobretot o principalment és política menuda feta pel PP. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferrús. Senyor Fornés.
Sí que volia comentar-li al portaveu del PP que sí que creguem que aquesta qüestió és urgent perquè es tracta de reflexionar, es tracta de decidir i equiparamos la Constitució, que tots són iguals davant. I la llei orgànica, vostè sap que la Constitució no està prevista l'abdicació del rei, està previst la successió i està previst quan es mor, però la llei orgànica sí, que ho preveu, però la llei orgànica és la que ho ha afegit per a poder donar-li forma i manera a aquesta abdicació. Hauria estat molt bé que quan el rei abdique, si farem un govern totalment democràtic, participatiu i pensarem en les persones, que haurem proposat a la societat. Què vos pareix? Voleu que fem un referèndum, votem si continuem a lo rei o no continuem? Però no ho han pensat. Han tirat a tiro fijo i se n'han anat a lo que realment els interessa. Moltes gràcies, senyor Fornés. Sí. Començant pel final, senyor Fornés, el seu desig el hauria de traslladar als seus dirigents de Madrid i de València que avui s'han posicionat a favor de la llei d'abdicació. Per tant, no ens doni lliçons a ningú perquè el seu propi partit ha sigut el que en Madrid ha votat en bloc al Congrés. Per tant, hauria vostè fer esforços a convèncer els seus, que per això estan en aquestes files, i no convèncer a nosaltres del que realment no creguem en el que diu vostè. Per cert, llisga vostè la Constitució i veurà si regula o no regula l'abdicació. Tinga un xoc de detall de mirar-ho, o per almenys informes, i no posa la gramola simplement per agradar a alguns socis de govern seu i recolzar-los, perquè clar, mantindre la caïda és molt bonico, però clar, hi ha que tindre algunes... s'han de tragar algunes rodes de molí. Que coses dius? Sí. Bé, no res, jo trobo que el meu argument segur clar. D'ací 2 anys hi haurà eleccions, quan vostès tinguin una majoria sòlida, proposen tot allò que estan proposant així. Poden proposar referèndums, dia sí, dia també, i una Constitució al seu estil, una democràcia popular, no sé si Xina, soviètica, però així no la poden muntar. Senyora Martí, li agradaria que diguera als seus correligionaris que en deixarem parlar, si és que puc. Doncs bé, és una proposta la que fan vostès, i és legítima i la poden fer, però es quedaran patejant-la perquè a dia d'avui, com he dit abans, s'ha aprovat la llei orgànica i la setmana que ve passarà pel Senat i l'altra setmana o la setmana pròxima serà la proclamació. I poden vostès fer totes les manifestacions que vulguin, però la democràcia ha imperat en base a la carta magna que tenim. No en tenim altra, o la inventem ara, o la modulem conforme volem. I si la tenim que canviar, existeixen les formes i els cauces per canviar-la. Es presenten les propostes i si hi ha una majoria i un consens sòlid, s'aconsegueix. Perquè no han convençut vostès, aquesta esquerra, no han convençut el PSOE perquè no apoyara i donara suport als 299 vots que havien aprovat la llei orgànica. Per què no han fet aquest esforç? Si estan vostès en la mateixa línia que ells, estan vostès en la mateixa línia, per què s'empenyen en convèncer als altres? I per cert, el senyor Baldoví no té massa èxit. Tot sigui dit, 19 vots em sembla que han sigut. Si això és una majoria abrumadora i un 62% que diu vostè, doncs no sé d'on estan vostès les estadístiques, suposo que de la premsa afí al seu partit, perquè el general no és això. Per tant, i també ja per acabar, ens sorprèn també que alguns professionals de la docència facin alguns resums dels fets històrics únicament mencionant les caceries d'elefants. Déu mos lliure que mos toque que mos tinguin que donar classe a alguns dels nostres fills i resumir una trajectòria del monarca en aquestes paraules, perquè desgraciadament hi ha molt d'adoctrinament interessat en alguns llocs i molts fets històrics que s'obvien únicament per interessos polítics i partidistes. I en remet als fets i en remet a les paraules que ha dit algun docent així, que s'ha limitat a resumir un fet històric i una trajectòria en una notícia que evidentment li resulta interessant manifestar-la. No res, no estem a favor de la desigualtat, com diuen alguns, no estem a favor de la desigualtat. Per què tenim que estar a favor de la desigualtat? Estem a favor del compliment... Senyor Ferrer, ha esgotat ja quasi un minut. Estem a favor del compliment de la llei i no
a favor de la desigualtat. La Constitució està per complir-se, les lleis estan ahí i si no ens agraden les lleis, les canviem. Però mentre estiguen en vigor, té que fer-se un compliment exhaustiu de la llei. I votar-se la llei a la torera o per conveniència creiem que no és el més adequat en un estat democràtic de dret. Gràcies, senyor Martí. Per al·lusions, pot haver un torn? Pot haver un torn, però breu. Curtet. Ja, curtet. Mira, jo quan parlo no parlo per a vostès, sinó que expressa la meva opinió com a polític i la meva forma de viure la vida, no parlo per a vostès. Només València ho sap perfectament perquè li vaig enviar un correu al secretari general Ximo Puig mitjançant el diputat comarcal del PSPB a la Diputació d'Alacant i també ho sap l'agrupació local de Pedreguer. I també no m'encanta, però a vostè li encanta gastar molt d'adjectiu i posar en boca seva el que jo no dic ni pense. M'agradaria que assenyira a el que jo transmet, però no digui el que jo no dic i el que no pense jo. Això és tot. Moltes gràcies, senyor Fornés. Sí, molt breu. Soc puc treure conclusions del que vostè diu. El que vostè pensa, evidentment, no puc adivinar. Bé, ja per acabar, només breument dir que des de l'equip de govern pensem que tenim el dret de decidir com ens organitzem políticament i l'abdicació del cap d'estat és una oportunitat única perquè ciutadans i les ciutadanes decideixen. Un plebiscit entès com la consulta en la que els poders públics sotmeten al vot popular directe per aprovar o rebutjar una proposta concreta sobre el nostre futur, sobre la forma d'estat que ens governa, el mecanisme adequat per a donar la paraula a la ciutadania. Per altra banda, cal tindre en compte que la Constitució del 1978, sorgida d'un ampli consens, fa temps que mostra símptomes d'esgotament. Han passat més de 35 anys des de la seva aprovació i en aquest temps la societat espanyola ha canviat profundament. La ciutadania demana canvis en profunditat, i la Constitució espanyola ha de ser el marc on es plasmen aquestes reformes. La Constitució es pot i s'ha de reformar de manera democràtica i, com al 1978, buscant el major i més ampli consens possible amb un nou pacte intergeneracional. L'actual formulació de la Constitució espanyola ja ha complert el seu paper i cal un nou pacte constitucional global que actualitzi el nostre pacte de convivència i incorpore a les generacions més joves que han nascut en democràcia al consens constitucional. La Constitució es pot i s'ha de reformar de forma democràtica i complint els mecanismes que estableix l'estat de dret. I ja sense més passem a la votació de la moció. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Queda aprovada la moció. I com és l'únic punt de l'ordre del dia, donem per acabada el plenari. Moltes gràcies i bona nit.